Un lloc que t'acull i t'escolta amb ànima i vocació. Hi ha mars de coneixement per acompanyar la gent. Generacions van passant, persones cuidant persones. Tu ens dones la confiança, nosaltres esforç i esperança. Cap Osona, un cor a la ciutat, ja portem 50 anys oferint consell i tranquil·litat. Espai de salut i proximitat, veiem passar vides senceres i aquí dins no hi ha fronteres. Tots els dies de l'any, l'atenció primària al teu costat, per oferir-te en tots moments professionals, experts i atents. Quan necessitis ajuda, la porta estarà oberta. Quan t'envaeixi el neguit, trobaràs tot un equip. T'acompanyarem quan neixis, també quan et facis mal. Per prevenir, guarir, i et cuidarem al morir. Cap Osona, un cor a la ciutat, ja portem 50 anys oferint consell i tranquil·litat. Espai de salut i de proximitat, veiem passar vides senceres i aquí dins no hi ha frontera. Cobra la ciutat, ja portem 50 anys oferint consell i tranquil·litat. Espai de salut i de proximitat, veiem passar vides senceres i aquí dins no hi ha fronteres.